concerts íntims, un músic, un espectador, repertori sorpresa i emocions a flor de pell. És l'experiència dels concerts individuals que promou el Festival Internacional Delta Chamber Music. Enguany s'ha compartit en dos espais i dos pobles diferents aquesta iniciativa, a la Seloquia del Castell d'Amposta i també a l'Oficina de Turisme d'Ulldecona. L'espectador entra a la sala, es troba cara a cara amb un solista, sense dir-se res, es miren i el músic s'inspira i es posa a tocar. Explica la codirectora del festival, Laura Ruiz, que això va sortir el 2020 per salvar l'edició de la pandèmia, però s'ha mantingut i és tot un èxit. Pues això va començar a Alemanya, jo vaig ser part d'un festival on va començar amb la idea d'una performance de la Marina Abramović, que ella és una artista multidisciplinar sèrbia que fa, bueno, fa experiències i fa coses que al final al públic és com a que li arriben d'alguna manera. I ella, per suposat, no és músic i no va fer res en música, però la idea va sorgir d'aquí i en aquell festival vam començar a provar-ho en música. I jo ja, no sé, va ser com a que em vaig sentir molt còmoda, vaig pensar, m'agrada fer això, perquè no ho provem al Delta Chamber? I a més en pandèmia, és que va començar, que no podíem posar ni dos músics a l'escenari. Vam ser al final un dels pocs festivals que va seguir tocant, perquè ens vam reinventar formats i este va ser un dels que ens vam importar. I la veritat que l'experiència és primer pels músics que arriben. Quan els ho dius, voldràs fer això? I et diuen, ostres, però vols dir... I clar, els traus de la zona de confort, perquè no tenir partitures davant és complicat pels clàssics. I després, que no saps molt bé quina persona t'escoltarà i quina reacció tindrà, també, o igual alguna persona s'emociona molt. I ahir la música que va tocar em deia, Laura, és que jo també m'emocionava i no podia bufar, saps? Vull dir, és molt, molt intens. Al final m'acaben dient que estan tots supercontents de fer-ho, però que és un procés molt, molt fort emocionalment. Jo crec que els músics mos posen tota la vulnerabilitat, és que ja mirant només a l'oient, que comença així el concert, ja estàs com aquell que diu mig despullat, no? Que no tens res que et protegeix, que estàs només agafant inspiració de la persona i després tocar sense saber molt bé. Jo abans de començar no sé què tocaré, no sé, depèn del que m'arribi l'energia de l'oient, i toco. I per això al final acaba sent, jo crec que increïble, però també molt, molt fort, això, emocionalment. A banda d'això, el Delta Chamber ofereix altres concerts de cambra més grans, amb músics internacionals. Per exemple, dijous, dia 4 d'agost, al Teatre Orfeo Montsià d'Ulldecona a partir de les 8 de la tarda. La regidora de Cultura d'Ulldecona, Cati Brusca, ens explicava el que viurà Ulldecona i la voluntat de continuar. Me va trucar un dia a Laura i me va explicar com funcionava tot això i si estàvem interessats aquí a Ulldecona, perquè volien ampliar els pobles a on ho feien. I bueno, van vindre Josep i ella, van vindre un dia els dos i ja ho vam deixar-ho tot tancat, perquè la veritat me va encantar el projecte que van presentar. Me va agradar molt. Més que res, a veure, un concert és un concert i bueno, però un concert de cambra, aquí tampoc feia temps que no se n'havia fet cap. I llavors el que més me va cridar l'atenció va ser lo que estem fent ara, no? Lo dels concerts íntims, individuals, no? I bueno, i va ser això, vull dir, vam estar en contacte i bueno, ho vam tirar endavant i vam dir a veure què passa. I sí, sí. El dijous, a partir de les 8 de la tarda, farem el concert gran, som 8 músics i bueno, serà per a tot el públic i bueno, també quedarà fantàstic, perquè vaig anar a veure l'assaig que vam fer l'altre dia i de veritat que quedarà molt bé. Sí, o sigui, el d'aquest any ha sortit molt bé i el de l'any que ve serà millor. Claro, a més tenim Ulldecona, tu ja saps que tenim espais fantàstics i que si l'any que ve, per exemple, en vez de fer-ho aquí i a l'Orfeo, jo que sé, ho podem fer a l'església, podem fer-ho a l'església de l'Ermita, vull dir, tenim molts d'espais on poder desenvolupar este projecte que quedaria genial a qualsevol lloc. Amb Laura Ruiz vam parlar d'este projecte que té la voluntat de fer-lo durar molt més temps, perquè s'apropa la gran qualitat de músics internacionals aquí a casa nostra. Pues la idea va sortir de Pau Rodríguez, que és l'altre codirector, que, i jo, que estàvem vivint a l'estranger. Ell estava a Palestina i jo segueixo a Alemanya, i veníem al nostre poble i no veiem
pues, res semblant a el que nosaltres fèiem normalment al dia a dia, que era pues, música de cambra, entre altres coses, i vam començar a pensar pues, quin lloc hi hauria especial així per a poder fer un primer concert, igual invitar els amics i que vinguessin des de fora, pues, que vinguessin a Amposta i comencéssim a tocar. I ara fa 7 anys que va ser així. La primera edició vam muntar al mig del museu un escenariet i van vindre els nostres amics i a canvi de l'experiència pues, vam començar a tocar junts i així va començar. Ara la cosa, bueno, curiosa, no, és que ja mos escriuen els músics internacionals dient-nos: "Hem vist fotos, que bonic, i volem venir, i que xulo que vingui aquesta persona en posta", o hasta els músics, els joves que venen i veuen els roll-ups en les fotos dels que han passat les edicions passades: "Oh, este ha estat aquí", que ara, per exemple, tenim un viola que ara és solista a la Bayerische Rundfunk, que és una de les millors orquestres del món, i clar, aquestes coses pues, són curioses, almenys. A Ulldecona tenim aquesta experiència del Super 1, que ara t'entrarem a preguntar també, però tenim lo del Tachamber a Ulldecona. Per què heu decidit sumar-hi més pobles, no, la iniciativa? Perquè al final som el festival de les Terres de l'Ebre i ens fa molta il·lusió poder anar creixent i sumant públics. Al final som un espai allunyat de les capitals i on aquest tipus de coses potser passen menys o ens costa trobar-ho, per això vam pensar que Ulldecona és un dels llocs, jo penso, ideals, que té moltíssim patrimoni, que té molta cultura, i de seguida se ens van obrir els braços i les portes i per això vam decidir venir. I a banda d'aquest concert aquí avui que estem comentant, lo del Tachamber com continua i fins quan, que és el que podrem veure encara fins al final? Pues ara ja estem quasi a l'Equador, ja portem una setmana passada que van estar els Young Talents i els Academistes, i va ser una setmana fantàstica. La veritat és que se n'han anat emocionats, contents, s'han fet amics, que gent de tota Espanya pregunta: "Però d'on habéis estado?" i "Qué bonito", i clar, això ens omple de satisfacció perquè era el primer any que ho fèiem, i ara ja estem, sí, que als concerts ja principals del festival, ara els tenim ensaiant, jo estic aquí als concerts individuals, però la resta de músics estan assajant, i ja demà comencem a Ulldecona, seguim amb els dos centrals en posta i acabem a Tortosa també amb l'últim concert, el concert de Cloenda. Perfecte, doncs esperem que vagi bé. I abans preguntava a la regidora, la intenció és seguir en aquestes col·laboracions i una mica la visió de futur de continuar en aquests formats i també ampliant pobles? Sí, segueix. La voluntat de sumar públics, la voluntat que al final siguéssim una gran família, i que jo crec que ara també molts ajuntaments i moltes persones se sumen a la iniciativa perquè veuen que és algo al final bonic i que arriba a les persones, i que la música clàssica no és algo que està allunyat i hi ha classes socials o és una música que és estranya. No, la veritat és que els nostres concerts estan explicats, són multidisciplinars, al final és algo que jo crec que arriba a tothom.